alguna actuació en directe. En directe vol dir que la persona, en aquest cas la nena que canta, ho fa amb la seva pròpia veu, acompanyada evidentment de la instrumentació posada per en Lluís a través d'un disquet. Ja l'any passat vam tenir també dues meravelloses actuacions en directe. Però aquest any demanaria, sisplau, tot aquest xivarri que se sent, que no se sentís. Perquè cregueu, el pitjor que li pot passar a una persona és que ell estigui aquí interpretant en directe, ja no en playback com fins ara, sinó en directe, i sentir aquest xiu-xiueig que se sent com ara. Sisplau, només us demanaríem 3-4 minuts de màxima atenció. El bar també, sisplau. Veieu com a vegades et queixo i amb raó? Sisplau, 3 o 4 minuts de silenci per no distreure aquesta meravellosa actuació que ens porta la Ona Cabello, Boig per tu, del grup Sau. Pagará
bé, dona, molt bé, sí senyor. Bé, i així, d'aquesta manera, posem fi a la primera part d'aquesta meravellosa actuació.